Santa Tecla se celebra a Tarragona pels volts del 23 de setembre i avui ens volem fixar en aquest dia central, el dia de Santa Tecla, que és el 23 de setembre. I ens fixem en la professó, en la que hi pren part el seguici tarragoní. Volem que 4 persones us expliquin com és aquesta professó i com és el seguici. Persones dels balls amb una trajectòria gairebé vital i amb històries molt diferents. Ho farem de la mà del Xema, de la Rosa, de l'Helena i de la Fara, que són els que avui ens expliquen el Gaudeix la Festa, Santa Tecla, a Tarragona. Tarragona i Santa Tecla. Santa Tecla i Tarragona. La festa és un espai de treva i també un espai d'expressió. Tarragona parla i explica la seva història. Ho fa a cada racó de l'escenografia, capital de capitals. Tarragona romana, visigoda, cossetana, Tarragona disputada àrab i cristiana, perd el cap cada setembre pel braç de la santa que l'ha fet deessa particular. El perfil de la catedral comença a dibuixar la posta de sol i de l'estiu, i arriba la professó. Jo vaig entrar al Ball de Diables el 87, ja feia 3 anys que el Ball de Diables s'havia fundat, o s'havia recuperat, més ben dit, i jo vaig entrar de la mà d'uns amics al Ball de Diables l'any 87, perquè ja en fa 32, massa temps. Quins balls he ballat? Doncs jo he ballat a Ball de Bastons, que és el primer que vaig ballar, i Tours i Cavallets, perquè quan jo vaig començar, o sigui, el primer ball que vam recuperar, doncs jo tenia 15 anys o 16 i va ser el Ball de Bastons, i llavors és quan jo vaig començar amb el Ball de Bastons. I encara no hi havia els altres balls després, ni Cercolets, ni Patatús, això ja va anar i a mi ja no em tocava per edat. El dia 23, el dia de Santa Tecla, em divideixo en 2, més o menys, perquè formo part de l'agrupació de portadors dels Nanos Vells de Tarragona i també formo part de la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau, per tant, és un dia bastant apretat. Comença a les 8 del matí més o menys, amb l'anada d'ofici, i tot el dia està bastant apretadet per combinar aquestes dues entitats a les quals pertanyo. Soc la presidenta del Ball d'en Serrallonga de Tarragona actualment, soc membre de l'entitat des de l'any 2007, que és bàsicament un any després de venir-me a viure a Tarragona. Actualment formo part del que és la intendència del Ball d'en Serrallonga, el que nosaltres li diem les bosses, però durant molts anys he estat també bandoler que ha sortit dins del ball, i sobretot he estat el bandoler Lo Vermell. És molt gran, hi ha molta diversitat d'aspectes, des de figures, els gegants, els nans, el bestiari, elements de foc, balls parlats, els esbars. Vull dir, és un aiguabarreig bastant interessant i seria complicat explicar-los-ho. Però hauríem de començar doncs, per dir això, que som hereus al cap i a la fi del que es feia a l'edat mitjana, d'una mena d'explicar al poble amb paraules planeres o de manera planera perquè poguessin entendre la lluita del bé i del mal, i que tot això ha anat derivant a còpia del pas dels anys en el seguici que tenim actualment. El seguici és l'espectacle itinerant que omple els carrers d'un recorregut històric acompanyant el braç de Santa Tecla, l'obra, el foc. És el Ball de Sant Miquel i Diables, que és l'entremès de l'edat mitjana del que ens nodrim i que representem la lluita del bé i del mal. A partir d'aquí, com a Ball de Diables, obríem el pas de totes les cercaviles i processons per obrir pas entre el públic i anunciar que el seguici s'estava mobilitzant, i tot això, a base de l'evolució de la pirotècnia i tot plegat, ha anat donant altre caire també a les activitats del Ball de Diables. Però la nostra principal raó de ser és això, l'entremès del Ball de Sant Miquel i Diables. Un seguit d'elements de foc com el drac, el griu, és la incorporació més recent, la víbria del serrallo, el bou de Sant Pere i Sant Pau. Tenim una nodrida representació del foc dintre del que és el seguici.
ja ho tenim tan aferrat, tan assumit, que és impensable pensar en una cercavila o en una professor o en un ofici, en una pujada d'ofici sense el foc. Al principi d'Entre el foc hi ha el ball d'en Serrallonga, que representa la vida de Joan Sala, amb trabucs, dansa i parlaments. Joan Sala va ser un personatge real, va ser un bandoler que va viure al segle XVII. De les dades històriques que tenim és que va ser un bandoler, que va robar i que va morir executat en ser capturat. Arran d'aquesta història es va generar ja des del segle següent, el segle XVIII i sobretot el segle XIX, tota una llegenda romàntica al voltant d'en Joan d'en Serrallonga, que el va convertir en una espècie de Robin Hood català, i ja molt aviat arreu de Catalunya es va començar, com una de les manifestacions d'aquesta llegenda, a representar-se al Ball d'en Serrallonga, que en el cas de Tarragona va existir històricament i nosaltres el vam recuperar aquí a Tarragona el 1987. I després, la imatgeria. La reina de la festa és l'àliga. La segueix la mulassa, la cucafera, el lleó i les 3 parelles de gegants, els gegantons negritos, els moros i els vells. Per acabar, els nanos vells i els nous. Els nanos vells de Tarragona són unes figures que representen 13 personatges de l'època, tenen 150 anys d'història, aquests caps. No els originals, no portem els originals actualment, portem unes rèpliques que es van fer farà uns 15 anys i s'ha de dir que són molt més còmodes que els originals i pesen molt menys. Aquests nanos tenen la particularitat que no ballen i són figures molt solemnes, amb unes cares una miqueta estrambòtiques, però que combinen el respecte perquè són imponents, però també tenen aquest punt emocional i molt proper amb els nens perquè la seva funció és anar donant les mans als nens que esperen el pas del seguici. A l'ordre dels nanos l'encapçala sempre el nano capità, que és el més emblemàtic i el que coneix segurament tothom, i després estan ordenats segons l'estatus de la societat de llavors. Llavors encapçalen la fila els arlequins, després els negritos, després els andalusos, després els pagesos, els metges i els marquesos. Bastons, pastorets, turcs i cavallets, patatufs, cercolets, gitanes, valencians, cossis, 7 pecats capitals i la moixiganga. Aquests són els balls que segueixen a la imatgeria. Bé, els balls ocupen la segona part del seguici perquè primer el foc, les bèsties i després van els balls i els balls tots venen dels gremis, dels gremis de l'edat mitjana i llavors ocupen aquesta part i són una miqueta més peculiars del que és veure desfilar bestiari o veure el foc. Els balls, cada un d'ells és diferent dels altres i llavors té la seva pròpia vida, la seva pròpia manera d'evolucionar. Alguns són més estàtics, els altres poden fer evolucions amb cercavila o altres no, han de fer el ball parat. Però és la manera diferent d'integrar-nos en el seguici. Jo em quedaria amb el Ball de Bastons particularment perquè és el primer ball que vaig fer i va representar la incorporació de la dona al seguici. Llavors això ja em dona tot, perquè per l'altre me quedo amb tots els balls, els de l'Esbar i els que no són de l'Esbar, me quedo amb els balls, amb tots, perquè tots tenen la seva funció. S'ha anat engrandint tot aquest corpus festiu, per dir-ho d'alguna manera, de Tarragona, i això ha provocat que ens hàgim d'anar reinventant una miqueta. Ja només per l'ocupació de l'espai pràcticament ja ha canviat una barbaritat. Des dels anys finals dels 80, principis dels 90, que eren pocs balls, entre cometes, amb la plaça en teníem prou. Ara ja no. Ara hem d'ocupar un espai molt més gran, el recorregut de la processó també s'ha de modificar per encabir-nos-hi a tots, i això és el que ha donat un gir i una potència també de la societat que tenim aquí a Tarragona, de les ganes de participar de la festa i de fer una festa realment espectacular.
Jo crec que a Tarragona el que ens pot diferenciar una mica és que apostem pel manteniment digne de la festa, no? I el manteniment digne de la festa és, des del meu punt de vista, és tindre cura des del mocador que portes al cap fins a l'espardenya que et toca portar, no? Si et toca portar una espardenya 7 vetes, no la portis en vermell, o sigui, i això es cuida molt, tot i que sempre hi ha un espai de millora sempre, no? Però penso que és aquest punt de dignitat, de mantenir-ho musicalment, tot està, crec que està cuidat, i això doncs, també tenim una assessora a Tarragona que això també ens empara una mica i ens dona aquest plus, diguéssim, no? De cuidar el seguici com unitat, perquè estem parlant molt dels balls, perquè és la part que més me toca a mi, però el més important de tot és veure el seguici com únic seguici de Tarragona, des que comença el foc fins que acaba l'últim ball, que sigui un sentiment unitari, no? Que a vegades és el que ens falta, poder tindre aquesta interrelació entre nosaltres que el que va davant no veu de darrere o viceversa, no? Nosaltres, amb la canalla de Gaspar, com que pugen des de petits, hi ha un moment que els fem parar un parell d'anys perquè vegin el seguici. No els deixem entrar en algun ball de grans perquè vegin el seguici i ho coneguin tot, perquè si no, bueno, es quedarien amb allò... Què has ballat tu? Doncs jo he ballat els balls de Gaspar. No. Has de veure el seguici, perquè el seguici és de tot, som Tarragona. No ens podem oblidar del Magí de les Timbales, personatge estimadíssim i anunciador de la festa. Santa Tecla és el dia més bonic i especial de l'any, amb diferència, i està carregat d'emoció i de responsabilitat. Responsabilitat perquè te n'adones del que comporta estar en una entitat i el que comporta portar unes peces que, tot i que siguin noves, tenen 150 anys d'història i que han viscut moltes coses i que han representat molt en aquesta ciutat, i això és un sentiment de responsabilitat i d'orgull també formar part de l'entitat. El que passa que tenim un greu problema amb molts festers de Tarragona, i és que, com que tenim la visió des de dintre, pràcticament no veus actuar la resta del seguici i no veus realment la seva realitat. I això és una de les coses que he trobat a faltar. Potser el fet de veure com darrerament s'ha fet de la Santa Tecla a les escoles, que s'aporten a aquestes diferents realitats dintre del seguici, a ensenyar la canalla, això els permet veure coses que probablement, si formen part d'un element del seguici, acabar no tinguin temps de tornar-ho a veure. Clar, tenim de tot en el seguici. Tenim des de balls dels esbars, tenim balls parlats, tenim representacions geogràfiques. És un món massa divers com per poder-lo descriure en poc temps. El que s'aconsella és venir a viure-ho i viure-ho des de dintre, perquè el públic també, i això és el més important, el públic és qui ens fa la festa. Clar, jo no soc de Tarragona de tota la vida, jo vaig arribar a Tarragona el 2006 i de fet un dels meus primers contactes en Tarragona des que soc gran va ser la festa de Santa Tecla, perquè vaig venir a veure les festes i me'n vaig enamorar, i llavors una de les raons de jo voler venir a viure a Tarragona era aquesta festa, perquè jo vinc de Barcelona i a mi aquesta festa tan viscuda per tota la ciutat, d'una forma tan comunitària, tan massiva, això a Barcelona jo no ho havia viscut on jo vivia. Jo soc de l'àrea metropolitana i allà les festes es viuen d'una forma molt diferent. I llavors quan vaig venir a viure aquí volia implicar-me, volia viure-la des de dins, i llavors per mi va ser, per mi ja gairebé és sinònim, no? Santa Tecla és sinònim de sortir amb el ball d'en Serrallonga. Ja no me'n recordo què era veure la Santa Tecla des de fora. Per mi és sinònim de feina, però és sinònim també de viure-ho d'una forma molt especial, molt intensa, molt cansada. Per mi és un orgull poder formar part poder ser una peça que posa en moviment aquesta festa que és tan viscuda des de la ciutat. Tinc una idea del que pot ser el seguici, perquè és veritat que els que hi participem amb prou feines tenim una visió global del que és el seguici. M'imagino com pot ser pel seguici petit.
Semblarà una tonteria, però des que hi ha el seguici petit et fas una idea del que és tot el conjunt del seguici, tot i que no hi hagin tots els components, perquè els nanos vells petits encara no han arribat i no sabem si arribaran o quan arribaran, però sí que et dona una idea del que suposa, no? I de la implicació. Quan veus tots aquells nens, que són una multitud, són moltíssima gent, moltíssims nens o infants que surten allà, te n'adones del que significa. I suposo que si veiés el seguici des de fora també m'impressionaria veure tota la gent que hi participa. Bueno, jo quan arribo a Santa Tecla és el moment que esperes tot l'any i a part, amb el pas dels anys, el que et porta ja són molts records afegits, no? I aquests records afegits és recordar els inicis de la festa, quan se lluitava per recuperar un ball o per recuperar un espai o per fer el seguici d'una manera o d'una altra. Recordar aquests moments, estàs en un espai, estàs veient el d'avui, però se't passen pel·lícules enrere, no? I és com anar, bueno, és fer un pas per la vida una altra vegada, però és molt agradable perquè recordes la part bona i veus l'evolució del seguici, veus l'evolució de la festa, perquè el seguici és festa, és que Tarragona és festa. I quan s'acaba, doncs iniciem un any nou. Això em sembla que jo diria que tothom, tots els tarragonins, els que estem involucrats a la festa de Santa Tecla, tenim el mateix pensament, de que comencem l'any després de Santa Tecla. També, si anem a mirar els cursos, per exemple, nosaltres som a Escola de Gasbaro, comencem després de Santa Tecla, el curs oficial, i com nosaltres, la majoria d'entitats ho fan fins i tot a les escoles, fins que arriba a Santa Tecla és allò un joc, és un joc d'anar incorporant, participen molt en la festa i això és molt important, aquesta pedagogia que hi ha. Pràcticament des de principis d'agost que comences ja a veure que s'està acostant, jo perquè com que vaig néixer a la plaça de la Font doncs ho tenia molt a prop, les festes del Cos del Bou, després Sant Magí i Santa Tecla ja es veu a l'horitzó, és quan ja estàs començant a marcar ratlletes al calendari i descomptant els dies. A banda d'això, Santa Tecla és la festa que tothom... Vaja, la festa que jo vull viure. És la festa que jo vull viure, és la que em dona aquest plus per aguantar la resta de mesos de l'any. A mi l'emoció que em provoca Santa Tecla és un orgull de ser tarragoní, que crec que és una sensació que aquí a Tarragona no s'estila gaire, perquè som una ciutat que tendeix molt a menystenir-se, a creure que no som capaços de fer res. I Santa Tecla potser sigui d'aquests pocs moments de l'any que de veritat som capaços de fer una cosa que és molt espectacular, que qualsevol persona que no conegui Santa Tecla i vingui i la visqui ho diu, no? És que és impressionant com tothom ho viu, com tothom vivim a un 15 dies que els estem vivint intensament al carrer. I això és una cosa que m'agrada molt, que m'enorgulleix i que a més que m'emociona, però que en certa forma quan s'acaba sí que em crea aquesta pena de quina llàstima, no? Que a 25 de setembre no siguem capaços de continuar amb aquesta energia que ens ha arrossegat tant a anar a una i a fer coses tots junts i a creure de veritat en la força que tenim com a ciutat. Bé, jo com soc de Sant Pere i Sant Pau, doncs sí que entre els barris i la ciutat hi ha una petita distància, que ens agradaria que no fos així, però existeix. Llavors sí que en alguns anys de la meva infantesa estava més deslligada. Per sort, els meus tiets eren els membres fundadors de l'agrupació de portadors dels nanos i va ser aquesta la manera de viure les festes
i d'apropar-me a Santa Tecla, que potser en un context en el que no hagués tingut aquest lligam familiar, potser les festes de Santa Tecla no m'haguessin arribat ni tan directe ni tan fàcil, no? I com en les millors històries, el millor és el final. La processó finalitza davant la catedral i el braç retorna. Tarragona l'acomiada fins l'any vinent, que tornarà a ser assequible. És el gran moment. El retorn de la relíquia a la catedral, després de fer el recorregut de professor, tenim aquest moment en què és l'actuació conjunta de tots els balls i és el moment més catàrquic de tota la festa, sense cap mena de dubte. Professor amb F. La veritat és que no ho sé ben bé d'on surt. Jo tinc la teoria de que és una professor de fe i que de la professió de fe va derivar en professor com a localisme o com a paraula, entre cometes, maldita, però bé, vull dir, això se'ns ha arrelat a la nostra idiosincràsia, a la nostra pell, ho portem tatuat. Suposo que ho deu dir molta gent, però és que jo crec que no hi ha una altra forma d'expressar-ho. És un moment orgàsmic, és un moment d'esclat total de la festa. Quan la vius com a espectador és un moment que et posa la pell de gallina, que no saps on mirar, que no saps què escoltar, si t'aparta els ulls, si t'aparta les orelles, perquè et sents fins i tot sobrepassat, no? És un moment que tots els elements del seguici ballen alhora. Perquè justament els nanos en aquell moment estem descansant. Però clar, nosaltres vivim l'entrada al braç d'una manera molt diferent, però ho sentim. Sentim i veiem els coets. L'entrada del braç, en general, és el moment culminant de la festa. És el moment aquell on tots fem l'impossible perquè no s'acabi. Però el braç jo crec que també fa lo possible perquè arriba, es planta a la porta, ens saluda la ciutadania i diu, s'ha acabat Santa Tecla fins l'any que ve. I nosaltres diem, no, per favor que no s'acabi, no? Llavors és un moment que realment fa sentir a les persones aquella connexió amb la festa. És un moment de caos, de comunió de tothom, que potser si te l'expliquessin et sembla aterridor, però és que he viscut aquí, és un moment espectacular, que s'ha de viure, que et posa la pell de gallina, que et pot fer saltar les llàgrimes tranquil·lament, perquè el Ball del Serrallonga, que precisament ens col·loquem aquí on estem, més o menys, i llavors som un dels elements que veiem passar el braç en primera fila, i llavors notem tot aquest esclat de festa al nostre voltant, que és un moment que tot i la seva incomoditat que pot tenir viure-ho, és un moment que tampoc no canviaríem per res. Resulta molt difícil fer ball, però això ho compenses amb l'emoció que sents, aquella connexió del moment que passa el braç.